El mes de maig, sobre el concurs, aquest últim concurs, ens presentem amb tota la il·lusió. Sabem que hi ha una clàusula difícil de complir, que són aquests 40.000 euros que creiem que són necessaris, les reformes són necessàries, perquè l'activitat que hem generat sobrepassa la llei que hi havia fins ara. Tenim la llei de bar i hauria de ser de restaurant i espectacle. Però el que llavors fem tot el procediment, ens presentem, fem un projecte que creiem força potent, seguint la dinàmica del Tarambana, i llavors, clar, busquem, un cop ens presentem, busquem el finançament aquest. Cap banc ni cap caixa, sabem com està el món, ens ha volgut finançar. Però també creiem que és injust que una obra d'estructura l'hagi de pagar el llogater. Llavors vam intentar negociar amb l'Ajuntament, negociar o oferir la nostra ajuda en què podíem buscar solucions on que hi participés la brigada i abaratir costos, que ens traguessin el lloguer durant un temps, si havíem d'invertir-hi, o que mínimament ens allarguessin la concessió, que no fossin 4 anys, que fossin més. Això, arriba un acord que ho escrivissin i que tornessin a fer un concurs on tothom hi volgués participar i tothom amb aquestes mateixes condicions. No ho han volgut fer així i no hi ha volta de full. Nosaltres no podem assumir aquest cost i en definitiva aquí estem, a dissabte 24 de novembre, celebrant el comiat. A finals del mes d'octubre, mitjans del mes d'octubre, se'ns informa, arribem una carta que diu que en 45 dies hem de tornar a les claus. I els 45 dies acabaven ahir 23 de novembre, però el que volíem és acabar el cap de setmana i acabar amb les eleccions que hi ha aquest demà, diumenge, i poder-les passar, perquè sempre és el que hem fet, no? Apropar o intentar apropar la política a la gent del poble. Vale, ja explica'm què és el que va passar ahir i llavors què és el que passarà avui. La veritat que és una passada, que estem dins la tristor d'un comiat amb l'Aleix, que és amb el que la persona que portem al Tarambana, que no li agrada sortir, però em toca a mi, doncs que ens sentim molt, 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 molt estimats, molt afortunats. Hòstia, ens estan passant coses que ens sobrepassen. La resposta de les entitats, no em voldria deixar a ningú. Sardanes, bastoners, diables, ball de bot, gegants, la dijous, que era Santa Cecília, la coral cardedeuenca va aparèixer aquí de sorpresa i van començar a cantar. Hosti, magnífic, genial. I això, que a vegades són sensacions o són experiències que són magnífiques, vull dir que estem... No sé com definir la sensació, però és d'una estimació i cap a nosaltres i cap al projecte, no? Vull dir que ha sigut meravellós arribar a aquest punt. Llavors, ahir vam fer un sopar de gala, li dèiem l'últim sopar, i en el qual volíem oferir els plats estrella de la gastronomia tarambanil, no? I doncs que hi havia 3 entrants, 1.000 fulls de primer i un bacallà a la llauna i una entranya feta a la brasa i 3 postres, que aquí les postres també amb en Merini i la Buja han fet escola, no? I la xocolata i els pastissos de formatge han creat aquí un vincle amb la gent que molt xulo. I volíem fer un sopar així,
I avui, dissabte, doncs, ara mateix està tocant Xavi Baró, també és un luxe tenir-lo, ha vingut de Lleida, i a la tarda, doncs, a partir de les 5 de la tarda, doncs, hi haurà la plantada dels gegants i el berro. A quarts de 6, els Shuffle vindran a fer una masterclass de ball folk, que també, hòstia, està molt bé. I a partir de les 6, doncs, això, se li aniran intercanviant bastoners, diables, gegants, sardanes, el ball de bot, molta gent no sap què és, però aquesta tarda ho farà saber, una cobla que s'està formant a Cardedeu, vull dir que és una representació del bullici que hi ha hagut aquí durant aquest temps. A partir de quarts de 9, les 9, doncs podran... farem tapes i vins a peu dret, on la gent podrà anar menjant, i podrem... escoltar, doncs, diferents grups de música que han anat passant durant aquest temps, que també és una passada tenir il·lustres cardedevencs com en Lluís Planes, en Ferran Tosquelles, que ens vindran a tocar, l'Oriol Serra, i gent de molt propera com és Jaume Pla, Amazoni, que és un luxe tenir-lo, els tres mítics components de la Pegatina, que també estrenen aquesta nit, i que és una passada, i els Terratombats, amb un format petit que venen d'Igualada i que serà, bueno, magnífic. És un honor tenir-los aquí. El Taramana, crec que per la gent ha començat sent un lloc de trobada, i amb aquest espai exterior que hi ha, i el lloc de trobada s'ha anat transformant en lloc de producció, no? de converses, és a dir, d'aquestes converses a projectes i d'aquests projectes a realitats. La gent ha anat venint i s'ho ha acabat fent seu. Vull dir que l'Aleix i jo, en el fons, som potser una mica els timoners d'aquest vaixell, però que aquest vaixell tenim la sort que l'ha fet tothom. L'ha fet tothom, vull dir, no. I els músics que venen a tocar a la Jam Session dels dimarts, que és un luxe, un altre plaer que hi ha els dimarts al vespre, de grans músics que venen aquí a tocar. Ve gent de molt lluny, ve gent de Manresa, ve gent de molts llocs de la comarca, i que hosti, pel senzill fet que el Xavi Herrera i el Guillem Rodri un dia van dir: "Ei, Andreu, ens agradaria fer una Jam Session de jazz." Això va derivar a Àlex Martínez, a Tomàs Ors, Coqui Castells, etcètera, etcètera. Bueno, molta gent, i això ha fet créixer el Taramana, senzillament, doncs deixar peu a la gent que pugui desenvolupar el que li agrada. Crec que ens queden moltes coses per fer, moltes. El que passa que l'espai és el que és. Hi ha mil projectes per fer, podríem fer mil coses, no? Hem anat apropant la gastronomia d'aquest país petit i meravellós doncs a la gent, comprant a gent propera, a productors propers, i això és el que hem transmès a la gent, no? I mica en mica hem anat fent passes endavant. I ara fer-ne més, culinàriament se'n poden anar fent, però l'espai també és el que és, i en definitiva, doncs, bueno, per sort o per desgràcia, ara el Taramana canviarà de lloc i potser podrem fer, seguim fent el que estem fent aquí, amb nous projectes una mica més grans. Amb aquest espai que ja mai més tornarà a ser el Taramana, perquè el Taramana, el nom Taramana ens l'emportem. No sé què serà, no sé qui s'ho quedarà, no sé què hi voldran fer. Esperem que facin el seu projecte, senzillament. Vull dir que... I allà, el nou Taramana, que hi direm nou fins que hi siguem, i esperem que no passi res, i que tot flueixi com ha de fluir,
Doncs esperem que a mitjans de gener o a finals de gener, això sent optimistes, puguem ser-hi. I bé, allà passarà el que ha passat aquí, però diferent. Vull dir, el Tarambana que coneixem s'acaba. Per això neix un nou Tarambana. Serà un restaurant, seguint la filosofia que portem aquí, però amb fent un pas endavant. Vull dir, la gent podrà trobar el que ha trobat fins ara, però coses noves i coses diferents. Això sí, seguint la línia de quilòmetre zero de proximitat i el màxim d'ecològic possible. I allà esperem que es podran fer, com que és un espai molt més gran que el que tenim i amb més racons, podrem separar molt més les coses i algú podrà disfrutar del menjar sense potser sentir la taula del costat, perquè aquí és l'espai que hi ha, no? I bueno, ja me n'anava de pico esparto ara. No sé, escriuria ara que això del que et comentava dels sentiments que hem tingut i de que les emocions ens sobrepassen, unes és aquestes, no? Llegir els escrits que han fet a l'Express del Tarambana, ostres, és superemotiu, és recordar, és gent que ha vingut aquí i que era un desconegut quan ha entrat per la porta i ha sortit sent un amic, no? I que escriu que aquí ha trobat la seva parella i que d'aquí un mes es casa, no? I que, no sé, i escriuria moltes coses. A mi m'ha costat pair aquest procés i som des de gairebé fa 7 anys, vam començar amb l'Edu i ara hi ha l'Aleix i que ha costat i que fins fa uns dies potser hagués escrit, no sé, qualsevol cosa criticant o gent que treballa molt a prop del Tarambana, que ens ha fet la vida impossible, i quan dic impossible, és impossible, o podia criticar gent de la casa gran de la vila, però algú em va dir que ja està, que s'acaba i hem de mirar endavant. I malgrat els sentiments flueixen, doncs els hem de controlar. I el que escriuré ara potser doncs, és moltes gràcies a tothom, perquè de debò és un luxe. Ja ho he dit mil vegades, però és la paraula que em surt més, perquè no sé com agrair tots els petits gestos que ha tingut la gent. Una part important del Tarambana és la gent que està el dia a dia aquí. També són magnífics. Tenim un equip de 7 persones que ara estarà un temps sense treballar, pobres, però que ens han posat totes les facilitats del món i perquè estimen també el Tarambana i volen seguir-hi. I ells són els que realment han fet tirar o han fet créixer el Tarambana, perquè són els del dia a dia, són els que fan una rialla, a vegades no, però intenten això, i són els que fan el treball directe amb la gent, no? Els que informen, els que serveixen, els que acompanyen, els que... Vull dir que molt bé, que molt bé, que la gent que treballa aquí és una passada. Vull dir que també agrair-los a la seva dedicació.